Senyor president, una vegada més li demanaré a aquesta cambra sobre el menyspreu que el govern d'Espanya exerceix injustament contra les Illes Balears des que vostè governa en aquesta comunitat autònoma. Senyor Bauçà, durant aquest més de 3 anys vostè no ha exercit de president de les Illes Balears, més aviat ha fet de delegat provincial del govern de Mariano Rajoy en aquesta comunitat autònoma. Sempre davant Rajoy ha acotat el cap i ha venut les aspiracions d'aquesta terra a canvi de contentar les seves pròpies aspiracions. Ha fet d'escolanet del senyor Rajoy i ara el seu balanç a presentar és molt magre. No hi haurà nou sistema de finançament autonòmic, li varen venir aquí a pegar una galtada política, 0 euros per inversions estatutàries, no tenim un nou règim especial i el pressupost general de l'Estat per al 2015 mos segueix condenant a ser els darrers amb inversió de tot Espanya. Un ciutadà de les Illes rebrà 124 euros del govern Rajoy, un de Castella i Lleó 699, la mitjana en rebran 240. Li pareix just això, senyor Bauçà? A fer res per evitar-lo? Aquest estiu ja ha fet una mica de feina, s'ha reunit amb qualcú, ho ha negociat, supos que no, perquè el resultat és ridícul. Per això li deman, pensa fer alguna cosa per corregir el menyspreu de Rajoy en aquesta comunitat autònoma? Moltes gràcies. Moltes gràcies i bon dia, senyora Armengol. Mira, el primer que vull fer és reiterar que es tracta del govern de l'Estat de cara a les Illes Balears és injust, no ara, des de sempre. Inclús quan l'any passat per primera vegada vam estar més a prop que mai de la mitjana d'inversions territorialitzades per habitant, que això és el que evita vostè dir, a 74 euros. Senyora Armengol, i el tractament és injust encara més tenint en compte que aquesta comunitat i els seus ciutadans han fet l'esforç màxim per donar la volta a la situació econòmica i a ser els líders de la recuperació econòmica a Espanya. Per això em preocupa encara més. I això no significa que no hem de seguir fent feina, tot el contrari. Jo som el primer, els consellers i el director general i els seus grups de feina segueixen fent feina. Feina és el que han de fer, feina i menys paraules. Acaba de dir el que tots li varen dir. Vostè l'any passat va mentir en aquesta cambra i va mentir a la CAEP i va mentir a tothom dient que havíem rebut 74 milions d'euros més per fer unes depuradores que encara no s'han fet i que, com bé denunciàvem, a Eivissa mos passa el que mos passa, per la seva incapacitat de negociació. Espero que no segueixi igual, mentint una vegada més sobre coses que aconseguirem i que no hem aconseguit des que vostè és president de les Illes Balears. Senyor Bauçà, és un fracàs estrepitós. I ara m'agradaria que me pogués contestar de forma sincera, president. Sabeu capaç, vostè, que el senyor Rajoy el rebi per parlar dels problemes de les Illes Balears? Sabeu capaç, ja vaig més enllui, que un ministre el rebi per parlar de les Illes Balears? Aniré més enllà. Sabeu capaços, el govern, de presentar un sol projecte d'inversió per les Illes Balears que demani subvenció del govern de l'Estat? Perquè en 3 anys i mig no han estat capaços de presentar-ne ni un. Sabeu capaç de demanar als diputats i senadors del PP a Madrid de les Illes Balears que votin a favor de les nostres esmenes? La resposta, si pogués dir la veritat una vegada, és clara. No, no és capaç. La sort és que és el darrer pressupost de l'Estat que vostè negociarà com a president de les Illes Balears. Moltes gràcies.